amb l'integració europea, amb l'economia i la cultura mundial. Cada any es formen 20 nous mestres de calendretes a Aprena. El centre ja és reconegut per l'estat francès, llicenciats en 3 cursos que reben 3 anys més de formació específica. Ja permet crear cada any una nova calendreta a cada regió. El Ministeri paga els mestres de les calendretes, excepte els 5 primers anys de les de nova creació. Ara volen fer compatible el bilingüisme occità-francès amb el coneixement de l'anglès i el plurilingüisme en les llengües romàniques. De vostra pràctica proposant a imaginarse d'aprendre una famille de lengües, es decir, la famille de las lenguas románicas, y de estudiar a un cop lo portugués, lo català, lo castellà, l'italià, per fargar des costumes de passar de l'un à l'autre en s'avisant qu'il y a de grandes régularités. El grup Nadau és tot un símbol de la resistència a la desaparició d'una llengua i una cultura. Ja fa més de 25 anys que van néixer. Amb els seus concerts van contribuir al finançament de les primeres calendretes i continuen acompanyant la lluita per la recuperació de la cultura occitana. En 1974, en vez de tot ce qui partiva, tot el nostre país, de la seva cultura, de la seva música, de tot ce qui era amenaçat, que hem decidit de cantar, d'aprendre consciència al món, al públic, de la gran valor de ce que hi ha. A l'estat francès s'ha obert en els últims temps, amb les regionalitzacions a Europa, la globalització i el domini de l'anglès i l'inici de l'autonomia a Còrsega, un procés de discussió i crítica d'allò que fins ara semblava immutable. L'article 2 de la Constitució, que no reconeix altra llengua que el francès, impedeix a França firmar la Carta Europea de Protecció de les Llengües Minoritàries. França actualment es troba amb un carrer sense sortida. És a dir, a l'exterior demana en nom de del multilingüisme, de la diversitat, demana ser reconeguda i conservar una plaça, diguem-ne, eminent en el concert mundial, però a l'interior fins ara ha negat això. L'integració de les minoritats dins l'idea d'una nova república que vol pas acabar amb la França, a causa és pas el but final. El but és de mestre de diversitat dins aquell monolitisme jacobí francès. Avui, a Pau, el president del Consell Regional dels Pirineus Atlàntics firma acords d'ajuda amb entitats culturals basques i catalanes. La política regional té encara poc marge de competències a França, però hi ha indicadors que les coses es comencen a moure tímidament. François Bayrou és el líder del tercer partit francès, la UDF. Ha sigut ministre d'Educació i probablement serà candidat a la presidència de la República. Els pobles tenen un inconscient, com les persones, i dins de l'inconscient francès hi ha aquesta idea que qualsevol que parla 2 llengües és una mica sospitós de no ser veritablement republicà. I jo crec que la República Nova és la que sabrà parlar 2 llengües i 3 llengües i 4 llengües. Les llengües de França i les llengües d'Europa. Tornar a estrenyar les relacions entre tots els països occitans i els països de l'antiga corona catalana aragonesa té el sentit, doncs, d'una Europa nova que s'està construint i que requereix uns espais nous, sense que es neguin els espais existents, sinó simplement uns espais que se sobreposen i que d'alguna manera aporten una saba nova, principalment de cara a aconseguir una cohesió d'Europa molt més potent de la que hem tingut fins ara, no? La normalització de les llengües minoritàries en els mitjans de comunicació, sobretot en la televisió, és una reivindicació creixent. A la Bretanya ja ha començat a emetre una televisió privada en bretó. En occità hi ha només uns quants minuts a la setmana en el canal públic França 3, en algunes de les delegacions regionals.
A Tolosa emeten un informatiu breu a la setmana i mitja hora de reportatges. Viure al país, que volen dinamitzar també l'actitud de l'espectador cap a la llengua. Programes fets per nens, perquè es parli de l'occità a l'escola i a casa. O de cuina que permeten entendre també la història del país. És l'intent de fer útils els pocs minuts de pantalla. Et pendant longtemps, nos occitanistes ho disent Paris nous a du pas, tout le monde se truffa de nosaltres. E credi que és un problema un peu fals, cal pas demorar aquí dessus, cal dir repuleu, és un altre de fer les causes, e se après Paris o qualcun mai seguís darrere, també jo, me cal pas esperar res des altres. És un altre de bastir, de construir un peu l'avenir de l'occità. A Catalunya, l'occità és la segona llengua territorial. A la Vall d'Aran, l'aranès ja fa més de 10 anys que és llengua oficial juntament amb el català i l'espanyol. La llengua aranesa és present al carrer, és llengua d'ensenyament a l'escola i té una presència parcial als mitjans de comunicació. No hi ha hores d'ara cap diari ni revista d'informació en aranès. És present a la ràdio i la televisió pública de Catalunya fa l'únic informatiu en aranès 11 minuts setmanals. Els copillos de tele en la iglesia de Sant Joan se presentau en bull. La música i la dansa es mantenen vives a l'Aran. Grups com els Corbilluers de l'Es recuperen en les seves interpretacions instruments tradicionals de la vall. Francesc Boia, a més de músic i escriptor, és l'únic diputat aranès en aquesta legislatura. Pensar que estratègies estrictament culturals van a solució dels problemes als quals s'enfronta la nostra cultura, d'autes. Jo penso que seria una ingenuïtat. Penso que el plantejament ha d'estar arriscat, ha d'estar bàsicament de una clara orientació política des de l'Aran. Occitània, si hagués una posició de nació, d'identitat, d'element referencial més important que hi ha, podria ajudar molt a la Val d'Aran, però no l'ha. En la Val d'Aran, si en lloc d'este tan veritets, si en lloc d'este 7.000, siguéssim 700.000, podríem estirar, que podríem servir de referent a tota Occitània. L'escola ha fet créixer el nombre de persones que coneixen l'aranès i n'ha fet augmentar la seva consideració social. Les famílies de parla aranesa conserven la transmissió als fills. Un 40% de la població l'utilitza a casa. Eduardo és aranès, Blanca catalana i tenen 2 fills. El pare els parla en aranès i la mare en català. Per Eduardo l'escola va ser en castellà, però la llengua era viva al carrer. Els nens tenen escola en occità, però sovint es passen al castellà per jugar amb amics o al carrer. Tota la meva generació no s'ha acostumat a pensar en castellà, llegir en castellà, per tant, hi ha una diferència també amb les noves generacions, no? Ara pensi, cregui que està molt més reforçada que antes. Els mainatges a tots els nivells la usen de forma molt més quotidiana. Vam apuntar el número de mainatges, vam apuntar tantes. Eduardo és el coordinador de l'escola d'esquí de Baqueira. Parla aranès amb alguns monitors, però a l'estació d'esquí es parla bàsicament en castellà per la procedència dels visitants. Mírame, muy bien, vamos. Fa 15 anys a la vall l'aranès el parlaven gairebé 7 de cada 10 persones i el castellà poc més de 2 de cada 10. Ara la proporció s'ha invertit en favor del castellà. El català era i és testimonial, a prop del 10%. El turisme ha suposat tot un trencament generacional. Les generacions noves s'apunten sobretot a nous models d'identificació que sovint deixen de costat la llengua pròpia del territori i que sobretot es vehiculen a través del castellà. El turisme ha capgirat la demografia de la vall. Ha vingut gent per treballar a la construcció, els serveis o per establir el seu negoci. Ara, més de la meitat de la població empadronada no és nascuda a la vall. El castellà és la llengua materna més nombrosa, la més utilitzada a casa i la dominant al carrer. Blanca té una botiga amb productes aranesos, tot etiquetat només en la llengua del país. En una bolsa tarde, en un paquete. Però la llengua més utilitzada també és aquí, el castellà. Ara és l'Aran i l'aranès és d'Aran. Però sí que és cert que ara ja es nombra més Occitània, hi ha molts contactes, hi ha molts intercanvis, però clar, tot això abans ni es nombrava, no? Som als Alps del Piemont italià.
Aquí hi ha 12 valls de llengua i cultura occitana. Són les balades occitanes. Hi viuen unes 180.000 persones agrupades en 120 municipis. El govern italià ha reconegut en una llei la personalitat cultural occitana de les valls i els seus drets com a minoria. A l'Ajuntament de Drunier hi ha una reunió de la Comissió de Normalització Lingüística a les Balades. Hi participa